és un somni. Oi que no? Company! No et descuidis de venir al sopar d'aquesta nit, Quin sopar? Avui? Però si t'ho vam dir l'altre dia. Sí? Segur? No hi faltaràs pas, oi? Doncs és que... Em sap greu, però avui no puc. Amb què surts tu ara, tio? Ni de broma! Si vam dir que quedàvem tota la gent del club de fotografia! Ho sento! El pròxim segur que hi vinc. No ho entenc. Quan estic amb en Kaoru, el temps em passa volant, però en canvi sense ell... Encara és una mica aviat. Kaoru! Mita-la. Hola, maco. Com ha anat? Doncs bé, però què hi fas aquí? Com és que has vingut? És que ja havia acabat de preparar el sopar i he vingut a esperar-te. Però si no t'havia dit pas a quina hora tornaria, no m'has estat esperant tota l'estona, oi? Doncs, sí. Quan fa que esperes? Doncs diguem que una hora més o menys. Fa una hora que ets aquí? Em podries haver esperat a casa. No t'enfadis. És que tenia tantes ganes de veure't que no em podia esperar. A més, només de pensar que et veuria de seguida que arribessis ja corria una mica més el temps. Sí? Escolta una cosa. Què? M'agradaria demanar-te un favor. Un favor? Que et faria res que t'agafés la mà. Saps que tens una mà molt grossa? Sí? Trobes que li tinc? Sí! És clar que l'últim cop que ens vam agafar la mà va ser quan érem petits. És normal que hagi canviat. Ara que ho dius, tu sí que has canviat, i molt. M'has trobat canviada? De veritat? Sí, i tant. En quin sentit? T'has tornat molt maca. Quines coses que dius! Tu mateix, comença. On Dios! Quin goig que fa! Ho tastarem! Què és això? Són verduretes guisades. Què et sembla? T'agrada com han quedat? Tenen bon gust? Oh, i tant! T'han quedat de primera. Ai, que bé! Ja pots menjar tant com vulguis. No pateixis que a la cuina n'hi ha més. No feia un àpat tan bo des que vaig marxar de casa als Hanabishi. Ho dius de debò? Normalment només menjo fideus instantanis i quan no tinc diners per comprar-ne sobrevisc amb un crostó de pa. Amb un crostó de pa? Vols dir que no menges res més? Sí, la vida d'un noi sol ja les té, aquestes coses. No pot ser, no està bé. Has de menjar coses amb substància, que si no et moriràs, que no ho veus? Dona, tampoc exageris. Va. Té, tu has de menjar tot. També he fet peix a la brasa d'aquell que t'agrada tant. Au, menja. Gràcies. El peix a la brasa que m'agrada tant? Com és que sap quins són els meus plats preferits? Carai. Però sí, ara que m'hi fixo, tots aquests són els meus plats preferits. Què et passa? Escolta, com és que saps quins plats m'agraden? Doncs perquè quan érem petits em fixava molt bé en tot el que deies. Oh, i espera, que encara en sé moltes més coses de tu. Que t'agrada el peix a la brasa, que el teu color preferit és el blau, que t'agraden més els cabells curts, fins i tot sé quina cançó t'agrada. Sí? Esclar. Sap que la mare sempre em cantava aquella mateixa cançó. Ara... m'ha vingut al cap. Li vaig ensenyar jo. Veig que no te n'has oblidat, de la cançó. Esclar que no, no me'n podria oblidar mai de la cançó que em vas ensenyar. Encara la canto sovint.
Sempre que la canto és com si et tingués a prop. I em veig amb cor de superar qualsevol dificultat. Què vols dir? La veritat és que m'he esforçat molt per poder ser la teva esposa. El meu somni era que poguéssim estar junts com ara. Em vull dedicar a netejar-te la casa, a rentar-te la roba. Em ve de gust cuinar-te plats ben bons que t'agradin força. Si t'hi avinguessis, faria el que fos per tu, el que fos. Escolta, Perdona, de vegades em fa l'efecte que parlo massa. Val més que t'ho mengis abans que es refredi. sí. No en tenia ni idea. No ho sabia, que la Oi pensés en mi fins a aquest punt. És la mar d'atenta. Després de sopar, encara s'ha pres la molèstia de preparar-me el bany. Ben mirat, és la dona perfecta. Ara només faltaria que... Perdona, he vingut a fregar-te l'esquena. T'imagines que ho fa? No m'hi podria resistir de cap manera. És clar que la Oi no gosaria fer-la, una cosa així. Però somiar és de franc. D'això... Perdona, que oro. He vingut a fregar-te l'esquena. Em deixes entrar? Què? Digue'm, sisplau, què és el més delicat que la vida hi ha i que ens protegeix i fa que ens estimem de tot cor. Digue'm-ho, vull sentir els teus llavis dient la paraula amor i saber que ets meu, meu de debò. Admiro i vull que em miris, t'estimo i vull que m'estimis. Digues que és amor, que això és amor. És la joia més gran i és de tots dos. Encara ens coneixem poc, però t'estimaré de tot cor. Vull que tu també sentis el mateix, per això et dono tot el meu amor, petitó i modest. Per amor. Poca vergonya! Es pot saber què li fas a la Oi? Mi llavi? Comiat. Sempre estaré amb tu. Sempre estaré amb tu. Sempre que...